Us presento el nou Ferrari GTC 4 Lusso, que és la nova versió del Ferrari 4 places i tracció a les 4 rodes. Aquest model substitueix a l'antic FF i ara us l'ensenyaré una miqueta per dins. Com podreu veure, és un Ferrari completament nou, 4 places, amb una mida per anar al darrere fins a 1,80 m perfectament. Incorpora la nova versió multimèdia de navegador, sistema de música, d'Apple CarPlay. Aquest sistema nou tens la possibilitat de, des del teu iPhone, poder-te descarregar tot el telèfon a dins del cotxe. Pots utilitzar el telèfon sense tindre que moure absolutament res. A nivell de música, telèfon, informació, WhatsApp, tot es pot fer directament ja des del cotxe. El nou Ferrari GTC 4 Lusso ja ve amb el volant incorporat, com podreu veure, tots els comandaments, des d'indicadors, llums, suspensió, tipus de conducció i neteja parabrises. La nova versió de Ferrari incorpora les 4 rodes direccionals, les de darrere també ho són, de manera que fa que l'angle de la curva sigui reduït i el pas per curva sigui inclús més ràpid. El nou model incorpora ja doble far del darrere, hi ha el maleter, com us comentava, és la versió més versàtil de totes, ja que té un maleter de 300 litres amb la possibilitat de fer-lo abatible i convertir un maleter de 300 litres a 500 litres. Pots portar-hi inclús fins a una bicicleta mountain bike. Aquesta unitat munta també una novetat, que és, com podreu veure, que és que des del vidre del davant fins al vidre del darrere, absolutament, passant pel sostre, tot és vidre. Doncs aquí teniu el nou Ferrari, us convidem a vindre a veure Cars Gallery Barcelona i podreu gaudir de tots els cotxes de la marca i sereu benvinguts. Moltes gràcies.